Bé, i enguany què? Jo faria la de cada any. Sí, però una cosa que m'ho surt bé. Sí, sí, d'acord. Cançó. La gent està un poc cansada ja, Un any que no van fer cançons ni me'l van mencionar, sí. Ja, Exacte. No sé... Va ser molt trist, allò. És que pots. Mira això. Què? Hòstia. No. Ah. No. Ah, que se l'han posat? Sí, però si dura el mateix que el semàforo... Sí, tot bé. Cago en Déu, hauré d'apuntar al fòrum, tio. Sí? Hola, sé on ets? Mal rotllo, mal rotllo... No me trobaràs, estic amagat. No te vull tirar rotllo del Joan i tal, però és que te veuen els peus. Com? No, així no serveix. Tanca els ulls. Va, Maria. Vinga, cerca'm. Ara sí que no t'ho veig, veus? Vosaltres me vau dir que no servia per això i jo tot sol guanyaré el granot d'ou, ja us he matat
I ara que ja no cantau no tindré més mal de cap. Poble, jo vos anuncio, Sangre FM està acabat, ja us he matat, ja us he callat, yeah.